La pintura en si és infinita, però l'abstracció, d'alguna manera, clar, és un món gegant. M'agrada deixar la meva pintura oberta perquè cadascú imagini i vegi el que vulgui, no? El que pugui. No m'interessa a mi representar res. Vull que realment estigui tot tan obert, que no s'assembli a res, que no arribi un punt de dir, ostres, aquí veig una persona, no? És una mica com la benevolència contra el propi medi pictòric, no? L'acceptar l'error com a continu mètode de treball. L'intenció amb l'Enrique Juncosa, amb el comissari, era això, no? Que es veiés bé el recorregut d'aquests 14-15 anys. Aleshores, el que hem fet ha sigut una petita selecció dels moments o les famílies pictòriques que he anat treballant, les diferents sales, no? Amb un recorregut lineal. On començava, pel que he passat i on estic ara, no? Tot ve d'un quadre molt petitet de Berlín que la intenció era com omplir el mínim possible per mi, que era un gest, no? Una pinzellada, omplir una tela. Després vaig començar a veure com fer-ho en gran, no? Com traspassar allò en format més gran. Tot té relació, tot parla del mateix, però amb diferents mètodes, no? D'alguna manera. Però crec que hem fet molt bona selecció perquè són peces molt concretes de punts determinats, no? D'aquestes famílies, d'aquest procés que volíem ensenyar. És difícil veure peces teves molt antigues, a vegades, no? I aleshores poder veure tu mateix i reconèixer la teva feina, el teu treball, veure-ho així endreçat i veure-ho amb temps és un goig. Aquest perdre's un altre cop amb la pintura, no voler repetir coses que ja coneixes i el poder continuar i que aparegui un quadre nou al damunt, això és una cosa que em succeïa molt a l'inici. Tot aquest temps he anat netejant i traient coses i trobant-me en altres, però ara mateix fa uns anys estava en una cosa molt concreta, molt directa. Suposo que l'interès per aquests colors negres i més minerals ve justament d'això, no? De com mai els havia fet servir, com no és algo que desconec completament, m'interessava com incorporar-los a la meva pintura i veure cap a on em fan anar. He de reconèixer que la paraula retrospectiva m'amoïna una mica perquè sembla que hagis de ser com molt més gran per poder fer-ho, no? Però al final amb l'Enrique Juncosa, ell mateix em va dir, tu has pintat aquests 15 anys, doncs això és el que hi ha ara.